Carcaixent acollirà el pròxim dissabte 29 d'octubre a les 11 del matí la sexta volta a peu contra el càncer, una marxa que tindrà lloc per un circuit urbà de 4 quilòmetres. S'ha presentat la prova en l'Ajuntament de Carcaixent en la participació de representants de les principals entitats implicades en l'organització, com l'alcalde de Carcaixent, Paco Salom, Rosa Castillo, de l'Associació contra el Càncer de Carcaixent, Jorge Perpinyà, del Club d'Atletisme, la doctora Liliana Fuster, directora mèdica de l'Hospital de la Ribera i la regidora de Sanitat, Teresa Oliver. Que la causa és important i que, per sort, el que comentàvem abans, que pareix que passet a passet això vaig avançant, i això és la idea i la finalitat per la que fem tot això. No només col·laborant, també compartint en les xarxes socials, fent soroll per a que quan més possible estigui el dissabte, i en fi, i sobretot que el nostre compromís de cada any, aquesta és la sexta edició, però totes les que siga necessari, ojalà no fora necessari que estiguem així molts més anys, però tots els anys estarem, és el nostre compromís, perquè de veres és un xocotec gra d'arena que crec que és necessari i des de logo mos agrada poder col·laborar amb vosaltres. Jo crec que Carcaixent és un poble que sempre ho ha demostrat, que és un poble molt solidari i també, com deia Jorge, és un poble en el que ve algun familiar, ve algun conegut, sempre n'hi ha algú que coneixes que ha patit càncer o que estiga patint càncer en aquest moment de la seva vida, i em pareix que mos toque molt la fibra, i jo crec que col·laboren i són tan solidaris per un dels motius seria això. L'objectiu d'esta carrera és purament benèfic, ja que els fons recaptats es destinaran a la Junta Local del Càncer de Carcaixent per a la investigació en la lluita contra esta malaltia. A més, esta prova servirà per a conscienciar a la població l'incidència del càncer i per a recalcar l'importància dels hàbits saludables com l'exercici físic per a la seva prevenció. Segons la doctora Liliana Fuster, la evolució del càncer de mama i en general és elevat. L'evolució del tractament del càncer de mama, de càncer en general, evidentment, és tremendo. Dia a dia n'hi ha nous tractaments, l'esperança de vida s'ha allargat molt, avui estem en una esperança de vida, en una curació, un índex de curació en global de tots els càncers de mama del 84% en el nostre departament, en altres càncers en global del 63%, és un índex que és a poquet s'està cada volta considerant més el càncer com una malaltia crònica. No sols la curació, sinó el mantenir més temps possible la millor qualitat de vida. I bueno, que ja dic que l'any que ve tindrem nous tractaments, l'altre tècniques noves, avui n'hi ha una tècnica nova també mini-invasiva que està potenciant-se, cada volta la cirurgia, les mastectomies, cada volta més quadrantectomies, que vol dir pues, que és un fragment, després que és només en una biòpsia ampliada, en fi, tenim una gran esperança en la curació d'aquesta malaltia. Segons la doctora, hi ha una gran esperança de vida.